Bon dia. Jo també em sumo a aquesta iniciativa que han tingut els escoltes d'Olot del Sant Jordi a casa. Estem confinats, però des de casa es poden fer moltes coses. Jo el que proposo és que feu una activitat que no esteu massa acostumats a fer. M'adreço no pas als bons lectors de poesia, sinó aquells que mai no han tingut l'interès per dedicar-se un petit temps a llegir poesia i a gaudir-ne. Com que per mi és una activitat molt interessant, em penso que us puc donar 4 anotacions perquè realment us interesseu per poder-ho fer. Un bon lector de poesia ja sap que pot llegir i la seva lectura serà molt intensa. Aquell que no hi està acostumat de vegades ensopega amb grans poemes i no acaba de poder tirar endavant. 4 consells perquè la lectura poètica us sigui realment interessant. Primer, heu de tenir un quart d'hora de temps, no més, i el que us recomano és que agafeu simplement un llibre que tingueu per casa o que entreu a internet i busqueu un autor i hi ha seleccions de poemes molt interessants, mireu l'índex i us quedeu amb un títol. L'obriu, per exemple, us proposo un Joan Maragall. Obriu, mireu l'índex i us quedeu, per exemple, jo m'he quedat amb l'Oda Infinita. Es tracta de llegir-lo de cap a cap, intentant que entengueu totes les paraules, que entengueu totes les expressions, i un cop enteneu el poema, llegir-lo en veu alta, amb tota l'expressivitat de que sigueu capaços. Segur que després us reconfortarà. Per exemple, l'Oda Infinita, llegeixo al començament. Tinc una oda començada que no puc acabar mai. Dia i nit maledictada, tot quan canten la ventada, tot quan brilla per l'espai. I així anar fent. Per començar, per exemple, penso que pot ser molt interessant la recomanació de fer un Salvat Papasseit. Si no, què em dieu? Si no, d'aquest començament, que per la seva sonoritat, per la seva fonètica, segur que us resultarà atractiu. Perquè has vingut, han florit els lilàs i han dit llur joia envejosa a les roses. La poesia permet aquests jocs fonètics que, si els llegiu amb atenció i amb interès, segur que si el aneu mastegant síl·laba a síl·laba, segur que us acabarà d'introduir en un àmbit, en un espai del qual, potser no hi estàveu massa avesats. Un altre poeta de la literatura catalana del segle XX que us pot interessar pot ser Salvador Espriu. Pels rials baixa el carro del sol des de carenes de fonollars i vinyes que jo sempre recordo. Passejaré per l'ordre de verds xiprers immòbils damunt la mar en calma. I podem tornar i tornar-hi fins que trobem aquella cadència que ens acaba fer entrar en la sonoritat del poema. Un altre poeta de la literatura catalana del segle XX que us pot interessar pot ser Miquel Martí i Pol. Quan ja estem introduïts en el tema de la poesia, segur que podem ser més ambiciosos i podem fer poemes més extensos amb els quals podem efectivament gaudir més plenament. Per exemple, un poema de Martí i Pol que ens pot agradar pot ser aquest. No t'ennueguis amb records, 7 claus barren 7 portes. Saps prou bé que hi ha darrere cadascuna per tornar-hi amb el pretext d'enyors o negligències. No s'esmena la vida ja viscuda i aquest crepuscle de balaix desvetlla noves veus que vulneren tots els límits. I segueix, per això us deia, és important, abans de llegir-lo el poema en veu alta, que és el que us recomano, és important fer una primera lectura en què us empleneu de les metàfores, dels símbols, de les imatges i que entengueu totes les paraules que surten, si cal busqueu el diccionari,
I un cop ho tingueu clar, llavors llegir amb calma i amb tota la cadència de què és plena la poesia en qüestió, el poema. Potser de literatura catalana el poemari que més m'atrau és el primer llibre de poemes de J.V. Foix, Gertrudis, que és un llibre de poemes en prosa. Us llegeixo la primera amb tota la seva força. He malferit en duel el teu amant, però perquè dus el vestit carmesí te'n rius, i perquè amb la teva perfídia has substituït l'amant pel tramoista. Jo puniria la teva malifeta si el perruquer no hagués estat el teu còmplice en desfigurar-me grotescament la faç. Un altre vell matí, però, em venjaré. El sostre ni serà, com ara, tan i tan baix, ni hi haurà pintats, com ara, tants d'ocells morts. Bé, es tracta de trobar aquells poemes, aquells poetes que us puguin arribar més intensament. De tots aquests poemes hi ha moltes versions musicades, hi ha cançons inspirades en aquests poemes. Un cop ja heu fet tot aquest procés de primer una lectura comprensiva, després una lectura que us permeti entendre tot el vocabulari i finalment aquesta lectura en veu alta que us proposo, després podeu gaudir d'aquestes versions musicades d'aquests poemes. Un dels que més m'agraden i que ens toca més de prop és Joan Teixidor, que era un poeta olotí i que en el seu gran poemari Fluvià, dedicat al nostre riu, doncs hi ha poemes magnífics com aquest que enceta el llibre. La petita ciutat encara m'acompanya i el riu que la travessa em farà camí. Ara que ja arribo a l'última frontera i només em tocava viure en el record. Hi haurà plany i joia en la meva complanta i una llum de tardor en les hores d'estiu. El blau és net i pur i el verd una catifa i la nit que m'abriga és un seguit d'estrelles. Anem pel món perduts tot el llarg d'aquest joc, imaginant paisatges i un lloc per somiar. El reialme perdut de la nostra infantesa i una tarda oblidada fan amarg el somriure. L'horitzó ja no hi és, va fugint i s'escapa, cansat i decebut, arribaré a l'origen. Com Ulisses pel Pèlag i el fill pròdig pels camps. Ve l'hora del retorn, veig la casa dels avis. Bé, fins aquí aquest petit recorregut per la poesia catalana del segle XX. Us recomano que feu això, que feu un poema, el gaudiu, i després d'aquests 10 minuts, quart d'hora, el deixeu i aneu a fer una altra cosa. Segurament recordareu aquell poema que heu llegit i que ja us haureu fet vostre. Que tinguem tots plegats un bon Sant Jordi i que esperem que un dia proper s'acabi aquest confinament. Moltes gràcies.